formular la petició de reactivació, s'ha tingut que demanar tant a l'INS com a l'Institut Català d'Avaluacions Mèdiques la ratificació o el nou nomenament de les persones que hi formaven part, així com verificar la disponibilitat del representant del món universitari. Arribada la comunicació pertinent d'aquests organismes i persones, el grup de treball es reunirà el proper dia 8 de febrer per reiniciar la seva activitat i assolir els objectius fixats en el propi decret que constituïa el grup de treball. Gràcies. Senyor Coronas. Sí, gràcies. No he acabat d'entendre molt bé. O sigui, entenc que la resposta és que allò que es va aprovar a la comissió serà acceptat. Per tant, el que no entenc és perquè aquesta resposta me la dona el gerent de Recursos Humans. Aquesta és la primera qüestió que em plantejo. D'un acord polític, em respon una persona de l'estructura administrativa que esperava que em donés un raonament administratiu i no és el que ha fet. En qualsevol cas, hem de dir que el nostre grup municipal està extremadament molest amb aquesta situació i amb el tractament que s'està donant a aquest tema. De fet, l'Ajuntament històricament s'empara en l'article 67 de l'Estatut Bàsic dels Empleats Públics que diu que la jubilació d'un funcionari pot ser, entre d'altres, per la declaració d'incapacitat permanent per l'exercici de les funcions pròpies del seu cos o escala o per reconeixement d'una pensió d'incapacitat permanent absoluta o total. Obvien, però, que l'article 14 del mateix Estatut reconeix el dret del treball a les persones amb discapacitat. També obvien que l'article 27 de la Convenció de la ONU reconeix el mateix dret en les discapacitats sobrevingudes. Obvien la Directiva Europea. Obvien la Llei 27/2011 que clarifica la compatibilitat de percebre una pensió amb altres activitats professionals. Obvien els informes del Síndic de Greuges de la Generalitat i de la Síndica de la Ciutat. Obvien l'informe del CERMI i del Comitè de la ONU, així com diverses sentències judicials. I obvien també que el reglament de la Guàrdia Urbana no s'ha adaptat a la Convenció sobre el dret de les persones amb discapacitat. Ens trobem davant d'un problema de voluntat política i, per tant, la meva resposta l'adreço als polítics, que són les persones que haurien de donar la cara en aquesta situació i amb tot el respecte per la feina que fa, només faltaria el gerent de Recursos Humans. No és a ell a qui puc adreçar aquesta resposta, perquè la voluntat política ha d'anar encaminada en reconèixer el dret al treball, en respectar la dignitat de les persones i la veritat és que ens fan sentir vergonya de representar una institució que no respecta els valors bàsics que propaga. Continuen, per si no ho saben, a hores d'ara fent persones fora del treball per aquest motiu. Hi ha fins i tot agents que amaguen la seva malaltia degenerativa per tal d'evitar un acomiadament, perquè això no està resolt. I des de la Inspecció Mèdica ofereixen reubicació laboral a canvi de l'alta voluntària de l'Institut Nacional de la Seguretat Social, de manera que hagin de renunciar a la seva pensió, a la que hi tenen dret. Van començar a parlar d'aquest tema en aquest mandat el mes de setembre. Se'ns van dir que seria fàcil. Ja en el mandat anterior hi havia el compromís de solucionar-ho. I això no pot esperar més. És una qüestió de voluntat política. No pot esperar més. El nostre grup municipal no afluixarà amb aquest tema. Insistirem les vegades que faci falta, però francament esperem que no faci falta tornar-ho a fer i que a partir del 8 de febrer, que hi haurà aquesta reunió, s'hi posin les solucions oportunes perquè això acabi d'una vegada per totes amb un problema que és un drama humà, personal i familiar. Ja saben que habitualment els dic posin fil a l'agulla. Aquesta vegada no ho faré. Aquesta vegada exigim que es doni solució a aquesta problemàtica d'una vegada per totes. I si és cert que aquest govern té voluntat de canviar les coses, és a partir d'aquestes petites coses que ho començarem a veure. Gràcies. Per part del govern li queda un minut. No volen donar més resposta. Doncs agrairíem la feina feta, tot el debat de totes les intervencions i si els sembla aixecaríem la sessió.